La línia que separa l'alegria de la decepció, la justícia de la injustícia, l'elogi de la crítica o l'emprenyamenta de l'eufòria és molt fina. És tan fina com encaixar un gol en el minut 95 de partit. Del molt al res. No volem dir del tot al res, perquè el Nàstic mai va estar per davant el marcador davant la Cultural Leonesa, però al final es va quedar sense res. I tothom té la seva lectura particular. És d'aquells dies més que interessants per escoltar-vos i llegir-vos. Que si l'alineació, que si els gols encaixats, que si el rendiment d'algun jugador individualment, que si tancar els partits, que si els canvis, que si s'havia d'haver fet falta l'última jugada, tothom, absolutament tothom, pot i ha de dir la seva. De fet, és possible que tothom tingui una part de raó, però cal estar serens en la reflexió. La derrota és dura, és molt dura, perquè a més és a casa, davant la teva gent, amb la millor entrada de la temporada. Però és molt dura, no tant pel fet de perdre 3 punts, sinó perquè el rival marxa ara a 8. Quan podies deixar-lo a 2, el tenies a 5, com si no hagués passat res, entre cometes, i en una jugada marxa a 8. Clar, no és el mateix, sobretot de cara a la il·lusió immediata i per aquella frase tan tòpica, però que fa tanta ràbia, del ja hi tornem a ser. Però és que el futbol és això, una altra frase tòpica. El futbol és això, el que vam viure al nou estadi. Hi ha temps per tot, però és una sacsada important, és veritat, després de l'excel·lent trajectòria de les últimes jornades. Cal intentar que aquesta derrota no afecti i que l'equip mantingui el rendiment mostrat últimament. És una derrota, ja està, senzillament, una derrota. No era cap final, perquè no era cap final contra la Cultural Leonesa. Cap. Les finals, si n'hi ha, es juguen al maig o al juny. I ara, allò de la Copa. Ja sabeu que a mi, personalment, massa gràcia no em fa. I, de fet, després de la derrota contra la Cultural, això és una mica oportunista, ho sé, encara em molesta més. Però això és una opinió personal, és la meva opinió. Ja està, cadascú que pensi també el que vulgui. Jo vull pensar en diumenge, al camp de la Pontferradina, i no en el Huesca i la possibilitat de rebre un primera. Jo vull guanyar el Toralín i tornar a apropar-me al primer. Allà em jugo les garrofes. A Pontferrada em jugo les garrofes. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? A tu sí, això de la... Bé, bueno, no, la Copa ja parlem després. Ja parlem. Perquè avui ens hem de centrar en la reflexió. Missatge 1, molt important, de cara a tota la gent que ens veu i ens escolta, ens veu per YouTube, ens escolta per les múltiples plataformes que tenim. Aixeca'm la moral de la tropa. No, jo no he vingut a aixecar la moral de ningú. Jo crec que és un partit que se'n poden treure moltes conseqüències, però totes les que puguem treure seran a jornada 15. No? Clar, sí. Dir, sí, queden moltes jornades i, de fet, l'ascensís d'avui, després d'aquesta derrota i d'aquesta distància que s'amplia, que podia somiar que estaries a 2, al final pensaves que estaries a 5 i que estaries allà una mica igual que abans del partit, i al final se'n va el líder a 8, que sembla una diferència molt important. Però jo diria que mai se pot treure una conseqüència a aquestes alçades de temporada definitiva. I sense anar més lluny, m'hi fixo en, per exemple, un exemple que tenim tots, que podem veure tots. No? És a dir, quan va guanyar el Barça al Bernabéu 0-4, semblava que ja havia guanyat la Lliga. Estàvem la jornada, no sé quina jornada era. I vaig estar pensant. I un equip que tothom està elogiant i tal, doncs ara mateix, virtualment, doncs potser no és el líder, no? I semblava que el Madrid, tothom parla que està fos i que no sé què, i virtualment, si guanya els seus partits, que té pendents, o el seu partit que té pendents, seria el líder. Llavors, quan acaba un partit, pots tenir una sensació de que, bueno, ara ja s'han marxat, han agafat una distància molt important i que ja és difícil. Però amb tanta lliga que queda, amb aquesta categoria que hi ha tanta igualtat, malgrat que ens va agradar la Culto, doncs jo crec que és un equip que perdrà punts, igual que el Nàstic, i s'ha de mantenir la serenitat en aquest sentit. Si estiguéssim parlant de la segona volta, ja et diria que aquesta distància... O sigui, en comptes de jornada 15, jornada 30. Clar, si estiguéssim parlant de que això t'agafen i queden 8 partits, 7 partits, llavors ja estàs depenent de l'equip contrari, és evident. Però aquí queda molta lliga, s'ha vist que hi ha igualtat, que és un bon equip, que tal, però aquest equip perdrà, igual que perdràs tu,
i l'únic és no tornar-te boig, estem a la jornada 15. Treure conclusions per aquest partit, doncs jo crec que és precipitat. I sobretot per la trajectòria que poden tenir els equips. Sobretot també perquè tenim molts exemples, aquest que he posat, de que les sensacions poden ser unes i els resultats de sobte canvien i la dinàmica dels dos equips poden canviar. En qualsevol cas, crec que és una oportunitat que s'ha perdut, almenys per mantenir aquesta distància, per sortir d'aquests dos partits contra Celta i Culto en la sensació de que has tret un bon botí i sobretot per com es va perdre en l'últim minut, l'última jugada, amb errades continuades al llarg de tot el partit, és a dir, recurrents, doncs jo crec que et queda aquesta amargor que es reflecteix en la dura roda de premsa de l'entrenador. Sí, ara en parlarem. Llavors, sí. Per això jo crec que això reflecteix una mica la frustració de l'entrenador, del cos tècnic, de la situació, però a nivell general jo diria, bueno, sí, un descens 6, però estem a la jornada 15. Aquest equip té molt camí per recórrer i ja veurem on acaba aquest camí. Però això no, aquests 8 punts no poden fer-te pensar que ja no tens opcions o que aquest equip no tindrà opcions d'aquí al final de temporada, de per què no, si segueix una bona temporada fent una bona temporada, per què no lluita per aquesta plaça? Dues coses, així ràpides. Aquesta decepció que tenim, aquest dilluns dur, després d'aquesta derrota, vol dir que estem molt vius. Vol dir que l'equip ens il·lusiona, perquè si l'equip no ens il·lusionés, perquè si l'equip no ens generés, perquè si l'equip no ens fes veure que podem estar dalt, no tindríem aquesta decepció, perquè estaríem en una zona tranquil·la, perquè estaríem potser mirant per avall i no per amunt. Això vol dir que estem vius. Un. I dos, és un exercici que us encomano a tota la gent que ens veieu i que ens escolteu. Agafeu la classificació de la jornada 15 de la temporada passada. I ho deixo aquí. Agafeu la classificació de la jornada 15 de la temporada passada i fixeu-vos on estava la Cultural Leonesa i on estava el Nàstic. I llavors penseu en el final de temporada, com va acabar tot plegat. Ja està, l'exercici el deixo aquí. Aquí lo dejo. Però veieu, per intentar reforçar això que deies ara tu, Toni, perquè és repassar jornada 15, temporada passada, com estava i com va acabar, és reforçar això que dius tu. Queda molta lliga. Per cert, una història, ara, abans de parlar del Dani, la roda de premsa, jo crec que va ser molt dura, molt dura, molt contundent. El futbol hi ha justícia, injustícia? O això són més tòpics d'aquests que ens agraden? Hi ha la vida. No sé, és a dir, què és just i què no és just. Bueno, de vegades fa les coses bé i tens premi, i de vegades no les fas bé i igual no tens, és a dir, al final... Perquè amb això de la justícia i injustícia, clar, jo pensava en un altre partit d'aquesta temporada, que era el camp de la Morevieta, que van guanyar de penal al minut 94-95. És que la justícia, clar, és molt relativa. Clar, en el futbol, ja, és a dir, quan parlant de si és just o no una victòria o una derrota, al final... moltes vegades és conseqüència de lo que fas, del teu rendiment, i d'altres, doncs, petits detalls. Ahir jo crec que no podríem parlar de petits detalls, perquè si fas una lectura de tota la primera part, per exemple, i de fet d'aquesta lectura que va fer el mateix tècnic, doncs sembla que l'equip va sortir com massa responsabilitzat, sí, de jugar una final gairebé quan no era una final, i es va veure que al principi l'equip va entrar amb errades importants que li van costar aquests dos gols, no? I jo crec que reflecteix una mica el que està sent aquesta temporada en defensa. L'equip, 3 gols en un partit com aquest a casa, al final són errades que la temporada passada no eren tan habituals. No gens, és Llavors, veritat. Clar, dius, és just o no és just? Hem jugat molt bé la segona part, hem remuntat, sí, has fet coses bé, però has hagut de donar-li la volta a un equip a la mitja part amb 3 canvis, perquè la cosa no havia funcionat a la primera part. Llavors, la primera part, l'altre equip, la Cultural, ha aprofitat molt bé les teves errades, 0-2, és a dir, just o no just, però ha aprofitat molt bé això. Tu has tingut la segona part en les que a la desesperada, perquè ja no tenies res a perdre, sí, fas clar, els canvis clar. Que fas i l'equip reacciona i fa 2 gols, i molt bé, però al final veus la jugada del tercer gol i no és casualitat, i reflecteix una mica el que està sent la temporada de l'equip, sobretot en defensa. No hi ha aquesta continuïtat, no hi ha aquesta seguretat. Una pèrdua de pilota al mig del camp, però tens moltes situacions per poder recuperar, no? És a dir, no ve d'aquesta pèrdua, perquè de fet el mateix entrenador parla d'una pèrdua d'Àries López, però sí, és al mig del camp, l'equip no està descol·locat del tot. Al final acaba una centrada des del córner amb 2 defenses, amb 2 davanters. Sí. Se perd la marca,
sí, dintre de l'àrea del el que remata. El primer pal, correcte. El primer pal, perquè un dels defensors només mira la pilota i no mira la referència tan clara que hi havia, perquè era, de vegades hi ha molta gent i clar, pots dubtar, però aquí era un 2-2 dintre de l'àrea i un dels centrals per la marca. O sigui, m'estàs dient que el defensor en aquesta centrada ha de mirar el jugador que s'entra, ha de mirar el defensor que té, o l'atacant que té al costat, i no el tio que s'entra, eh? És que un central ha de mirar la pilota, que sempre ha de tenir referència, la teva porteria per col·locar-te bé, però sobretot dintre l'àrea, la marca. És a dir, el que no pots perdre mai de referència és la marca. El que passa és que la pilota sempre és molt golosa. Sí, sí, clar. I normalment, si mires, inclús, Carles, inclús al màxim nivell, veus centrals que estan mirant només la pilota. I nosaltres parlem del triangle de pilota, porteria, per estar ben col·locat, i contrari, però el contrari no la puc perdre de mai de vista. Bueno. Perquè tot i que vingui d'una errada, tot i que vingui de... ha fet falta el Joan o no, a la banda, ve d'una centrada des del córner. Sí, no sí, és una sí. centrada amb molt d'avantatge, sinó des de la línia de banda, molt a prop del córner. Llavors, només te pot... Sí, jo sé, tinc l'atacant. Des d'allà no te poden fer gol. Llavors, tu has de marcar, has de fixar... un 2-2 dintre l'àrea, tu has de tenir el teu. No mirar tan sols la pilota. Llavors són un cúmul de circumstàncies de podia no perdre la pilota a Àlex, podia fer la falta al Joan, però és evident que al final ve una centrada que perds la marca dintre l'àrea. I això és el que diem, que jo crec que es reflecteix l'emprenyament de l'entrenador, que és, són clar, errades clar, és que suma-li subsanables. El primer, clar, si al final segon... fas una suma de tot el partit, és normal que l'entrenador digui és que hem regalat en una errada el primer gol, hem fallat també molt clarament la sortida de pilota del segon, i després en el tercer és un cúmul de circumstàncies. Al final dius, ha tingut sort la cultural? No, perquè ells no han comès les errades que tu has comès en el tercer gol, i després és l'encert, que la pilota li queda morta un altre cop després de la rematada i tal, però al final tot és conseqüència d'aquesta inconsistència que està demostrant l'equip al llarg de la temporada en defensa, i que jo crec que podem introduir una mica aquest tema, el tema dels centrals. No? Sí, la rotació. Sí, la rotació, però... Jo no hi veig la rotació. No, ho dic perquè va entrar Òscar Sanz. Sí, sí, però... amb Dufour. Però te'n recordes fa un parell de mesos o un mes i mig que parlaven de què passava amb la defensa? Sí, sí. I una mica la conseqüència va ser que va donar continuïtat amb aquesta parella centrals Dufour. Toni, que fa 3 setmanes et deia, sembla que ara hem trobat el què. Llavors, jo, que l'aparició de Montalvo, al final, la conseqüència sigui que Òscar Sanz... És que no va ser ahir només, és a dir, el bar endarrere va canviar Dufour fa un parell de partits, després la segona parella també va jugar Òscar Sanz a l'últim partit, i finalment fas una defensa amb Òscar Sanz i Leal, i Dufour. Dufour, i deixes fora Leal. Jo crec que potser no era el partit. Després del partit és molt fàcil, però jo crec que ho reconeixem. Si anaves en la línia d'intentar consolidar aquesta parella... Doncs jo crec que al final ha vist que Montalvo venia en bona línia, Gorostidi té un rol important, clar, i al final Òscar Sanz és un tom una mica de confiança. No? Llavors, jo crec que trencar això precisament en aquest partit, pues, bueno, a mi, jo penso que potser és per mirar-s'ho, però al final és una qüestió de l'alineació que va fer ell, d'apostar per Òscar Sanz, en qualsevol cas, a posteriori, sembla molt fàcil dir-ho. Però bueno, jo crec que quan vas buscant aquesta solidesa, potser en el partit contra el líder i tal, doncs havies de buscar mantenir això, en la meva opinió. Quan dius perquè mantenir és Dufour Leal, interpreto? Per mi sí. A partir d'aquí, doncs, sempre jo seré, i he defensat, i ho he dit aquí moltes vegades, que tu has de buscar tenir 16, 17 jugadors, si és possible, 15, que se consideren titulars. És a dir, que en aquest partit... pugui entrar Àlex López, tant de bo, que jo crec que fins ara no té aquest rol, però Jardí, Narro, Marc Fernández, Concha, Àlex Jiménez, ara mateix, Montalvo, Gorostidi, Òscar Sanz al centre del camp, ara mateix tu, qualsevol d'aquests jugadors poden ser titulars sense que sigui d'això. Llavors, per mi és l'únic que, buscant dintre d'aquesta tendència de buscar 15, 16 jugadors, 17 que puguin ser titulars, jo crec que a l'eix de la defensa hauries de buscar donar-li aquesta continuïtat quan semblava que l'havies aconseguit, no? Per això a mi em sorprèn una mica que el va canviar Dufour fa un parell de setmanes, l'últim tram, també... Clar, amb aquest partit contra el Celta Fortuna, sembla que ho va com a desestabilitzar una mica tot. Llavors, per mi és això, però bueno...
És l'únic apunt així que a nivell de l'alineació, jo sempre dic que a mi m'agrada que hi hagi, que no sàpigues, que tots els jugadors estiguin pendents de puc jugar o no puc jugar, entro o no entro, però que et vegis amb possibilitats. Això és molt bo per un equip. Però precisament en aquesta línia, amb els problemes que està tenint l'equip a nivell defensiu durant tota la temporada, jo crec que havies d'intentar consolidar això que semblava que estava començant a funcionar. Per tant, per tot això que estàs dient, Toni, tu entens també la... Per mi va ser dura la roda de premsa de Dani Vidal, va ser contundent, dels 10 minuts, per dir d'alguna manera, crec que eren 10 minuts, va ser molt contundent, amb això, les errades, aquests moments puntuals que van condemnar tant a l'equip, va ser molt contundent amb el jugador. De la mateixa manera que va dir que la segona part va ser molt bona, també ho va dir, la segona part va ser excel·lent, va estar molt bé. Sí, però ja has de reaccionar, donar-li la volta al mitjó, tres canvis, una mica desesperada, perquè la primera no va ser bona. No, clar. I a més, no va ser bona a nivell de errades. Sí. No vas produir un atac i a més vas cometre errades que et van costar molt cara, no? És a dir, que molt cara, és a dir, vas rebre els dos gols. Clarament. Llavors sí que és cert que la reacció és molt bona, que aquest equip va demostrar que té en atac, té recursos, que té un home, per exemple, com Narro, que va demostrar que pot ser decisiu i que va en aquesta línia. Després David Concha, Marc, Jardí, és a dir, tens opcions amb Pablo, Antonín... Va demostrar a la segona part que podia donar-li una situació complicada. En 5 minuts tens aquests recursos. Però és això, és a dir, que al final la lectura que fa ell és, vale, sí, però hem rebut 3 gols. I quins 3 gols? Clar. No? És a dir, són 3 errades. És a dir, evitables. I de fet, a l'últim diria que un cúmul d'errades. Sí, sí. Llavors, i en aquell moment de partit... Per tant, tu l'entens, Tu l'entens que sí. Jo entenc que ell, la lectura que fa és que hem regalat aquest partit. Que segur que se li preguntes al tècnic de la Ponferradina, els jugadors diran, bueno, han aprofitat lo nostre, l'hem deixat l'iniciativa al primer temps, han comès aquestes errades, sabien que podíem aprofitar, deixant-li l'iniciativa a un equip com el Nàstic, aprofitar les errades jugant a la contra, li va sortir molt bé, a partir d'aquí, doncs segur que ells fan la seva lectura, cadascú fa la seva, no? No crec que sigui la mateixa de Dani Vidal que la d'entrenador de la Ponfe, que segur que és una altra, però sí que està molt clar que segur ell diu, nosaltres hem regalat i el que costa fer gols, nosaltres ens hem regalat. No? Un últim apunt abans de parlar del futur immediat. Un últim apunt. Això de la sobreexcitació. També va parlar que va veure l'equip sobreexcitat. Això es pot controlar? Bueno... Clar, veníem d'on veníem. Clar, veníem d'on veníem, eh? Sí. Clar, jo crec que el cos tècnic és evident que pot treballar amb això. Però de vegades te deixes una mica anar com a jugador, no? És a dir, la cosa funciona molt bé, veus que tens un partit quan vens en un bon moment... Més de 8.000 persones al camp... Saps que la gent està esperant aquest partit, que tothom està allà, i doncs vols fer-ho molt bé, no? I fer-ho molt bé, sortir al 100%, i de vegades... tot això s'ha de controlar una mica. De vegades, aquest és el típic partit que l'entrenador no ha de motivar, sinó que ha de regular aquesta motivació. Per això dius... Això depèn dels jugadors. És evident, el jugador viu el dia a dia de la ciutat, de l'afició, perquè surt, ve a entrenar, és a dir, surt a fer un tomb, va a comprar al supermercat i veus que la gent està esperant aquest partit. I per això, quan un entrenador fa una anàlisi de com preparar-lo, saps que no necessites motivar la gent per aquest partit, perquè el futbolista ja està dintre. El que has d'intentar és que aquesta motivació no arribi a una sobremotivació, que també és perjudicial. És a dir, que surtis precipitat, que surtis massa responsabilitzat en un partit en el que no tocava, no? I de fet, doncs sí, crec que també és responsabilitat de l'entrenador i del cos tècnic el que regular aquesta motivació que en aquest cas el jugador ja té per aquest tipus de partit, no? De vegades has de punxar, de vegades has de punxar perquè el globus s'infle i de vegades has de punxar una mica el globus perquè no s'infli massa, no? I això forma part també de la tasca del cos tècnic. Tot i que cada jugador, però aquí ja, clar, el jugador vol fer-ho bé, vol apuntar amb una final, 120%, amb el nostre públic, ja venim de guanyar, de fer un bon partit fora de casa, de guanyar el Celta, és a dir, la situació era, potser... perquè es veiés aquesta sobreexcitació. De vegades és bona, perquè si aquesta sobreexcitació... Sí, sí, és veritat. Sí, clar, sí, no, és que anàs al 120% i és algo molt positiu, però clar, de vegades te fa precipitar-te i prendre decisions dolentes, no? I això és el que ha de regular un entrenador, no? Un cos tècnic en aquest cas. Toni, vaig a jugar amb tu. Bueno. Sí, abans d'entrar en la reflexió,
Només et deixo dir sí o no a dues preguntes. Només pots dir sí o no. Mm-hmm. Val? Tu signes guanyar dimecres i perdre diumenge? Que maniquees aquesta... Molt, però molt a més. És que... Tu signes... No, jo no signo... Val. Jo no signo perdre mai. No, val. Així me... Val. No. No, la pregunta és... No, no mai signo. No. Tu, vale. Tu signes perdre dimecres i guanyar diumenge? Tampoc. Val, val. No, no, era... Volia jugar al joc aquest de... Has tret alguna conclusió? No, no, ja saps quin és el meu pensament. La escolta'm, meva conclusió no. És que signar abans no signo res i que la Copa jo li dono la importància que té, perquè si perds la Copa i guanyes el següent partit, no t'assegura cap objectiu el següent partit. I la Copa, doncs jo crec que està bé, és a dir, val, si però, guanyes la Copa i perds el següent, són coses val, diferents. La teva teoria, per mi, la teva teoria, me la saps. Ja la saps, no? Sí, per no, mi no, no, és prova, eh? Però, clar, com ho hem d'encarar això ara? Bueno, és que com encararíem això si haguessis guanyat ahir, no? Ho veuries com una oportunitat, que jugui molta més gent, que s'hi sumi, que segueixi la festa, no? Una mica, bueno, seguim guanyant, doncs ara doncs és una altra competició. Per mi hi ha un objectiu de que aquí pugui vindre, pugui avançar la competició a l'equip i que puguis tenir l'oportunitat primera, de que vingui sí, sí. Un primera, per què no? I gaudir d'una festa, que sempre és una festa, i si ve un gran millor... I ja està, per lo que suposa a nivell esportiu, a nivell econòmic, que també pot ser un objectiu. I a partir d'aquí són... no em preocupa. És a dir, no crec que el que juguis el dimecres i guanyis o perdis tindrà conseqüències en el que facis el diumenge. Per mi sí que és cert que has de gestionar els esforços i tal, però per això està per això tens una plantilla de, sí, sí. de 20 jugadors, per això hi ha gent que mira tots els minuts, el minutatge, el rendiment, que mira com estan els jugadors, i aquesta també és una altra tasca que hem dit abans dels entrenadors i dels jugadors, de cuidar-se, de saber que ara ve un calendari apretat, que has d'estar molt, molt atent, molt concentrat, molt, en la teva recuperació, en el teu rendiment, i jo crec que això és bonic, que això és el que li agrada al jugador i a l'entrenador també. Jo crec que això mai pot ser un hàndicap. I si tu després l'anàlisi que fas, el fas a posteriori, el fas perquè ha sortit malament i dius que és per culpa de la Copa, doncs bueno, però per mi això és futbol i és el bonic del futbol, poder tenir objectius, tenir... revenges immediates, 2-3 dies ja oblides a, sí, sí, oblides sí. A la, això ho va dir també l'entrenador la culto, te centres en un objectiu i després en un altre, i això és el futbol, no? Val. Sense que m'hagis de fer l'alineació, tu qui faries jugar dimecres? És que jo no estic en el dia a dia d'entrenador, ja, jo no sé a quin jugador pot premiar. No tinc davant el minutatge i el rendiment del jugador, però per exemple, anirem aquí. A PAMS. Jugadors que han jugat tot i que no han tingut pràcticament descans. Doncs els dos laterals. Sí, gairebé no? Tot Joan Oriol, va. Tot i bon. Si tu tens a la plantilla avui dia un Nil i una Tirlea... Aquests sí. Aquests han de jugar en aquest partit. És que per mi és que si no, quin sentit té que tu tinguis aquests jugadors a la plantilla? No, ja. Per mi és això. Ja. A partir d'aquí, doncs un altre cop al porter, Rebollo que va jugar l'altre dia, va jugar i va tenir un bon rendiment, i l'entrenador confia en ell, se nota, és a dir, doncs que jugui, que tingui minuts, perquè al final és aprofitar-lo, i després a partir d'aquí, doncs evidentment David Conchas, que tenen que jugar després de molt de temps, clar, ha de tenir, potser a lo millor si està bé físicament, 90 minuts, Marc Fernández, jugadors que són titulars i que poden ser-ho en qualsevol moment i que aquest diumenge no ho han estat. Però sobretot pensant en el per sobre, sense mirar el detall, el minutatge dels jugadors. Doncs els dos jugadors del lateral, és que si no tindria sentit que tu tinguis a la plantilla a Tirlea i a Nil. I al final, si juguen i fan un bon rendiment, doncs comences a aixecar una mica el seu rol dintre l'equip. Potser ells visualitzen que l'entrenador els mira, que potser visualitzen que si fan un bon partit poden tenir alguna oportunitat. I els mateixos jugadors que estan jugant allà, que són Pol Domingo i Joan, veuen que alguna competència poden tenir. Ara mateix aquesta competència està al centre de defensa, ho hem vist. Està al centre del camp, està a dalt, amb jugadors referències, però hi ha competència. Ara mateix les úniques posicions que no hi ha competència, inclús el porter, però les úniques són aquestes dues. Sí. Qui jugarà? Per mi, jo partiria de que han de jugar aquests dos, per mi el porter, i a partir d'aquí és una qüestió de... Deixa'm posar-te tres noms damunt la taula, eh? Sí. Tres noms més. Biel Vicens, Gorka Pérez i Mario. Biel Vicens, és que no...
com que no l'hem vist... No, zero. No l'hem vist a aquest nivell, no sabem quina idea té l'entrenador. Fins ara però és que la idea fins i tot que... encara que sigui per veure'l. Per això, fins ara la idea de que l'entrenador no compta amb ell, no el veu. D'acord? No el veu al nivell dels altres tres jugadors que estan jugant en aquella posició. Doncs potser sí que és un bon moment, potser no tant per titular, però per tenir... Ho dic perquè també jugaríem a donar de descans a Montalvo, Gorostidio, Oscar Sanz, que és... Àlex també segurament és un jugador, Àlex López, que hauria de tenir minuts, però perquè els altres també descansin una mica. Jo potser sí que és el moment perquè tinguin algun minut, però el que ve a fer que és un aquest és un fitxatge que fas a última hora per omplir una mica la plantilla, però clar, no el coneix, és una mica un jugador jove, que millor per obrir. Si no el veu encara, és que encara el veu obert. Potser també el veu obert per donar-li minuts, ja veurem. M'has parlat de... Gorka. Per mi aquesta posició és capdalt. Si no el veu, jo dic per això, i pràcticament fa molt de temps que no ha jugat, doncs potser juguen dos dels tres centrals que estan jugant fins ara. Però potser també és una bona oportunitat perquè l'entrenador vegi que és un bon moment per tastar-lo i perquè ell també se mostri. És un jugador amb experiència i potser no ha tingut un bon començament de temporada, per lo que sigui, per confiança, perquè físicament no s'ha trobat del tot, per lo que sigui, però també potser és un bon moment per dir-li vinga, va, mostra't, no?, en aquesta situació. I Mario. I Mario, és que... És que té competència. Clar, és que hi ha molta gent a dalt, hi ha molta gent que ara mateix tu estàs dient, bueno, és que per fora estan jugant Narro i Jardí va jugar està jugant últimament, però és que poden jugar Marc i Concha, no? Sí, que han de poder jugar. Sí. Doncs ja veurem, però a mi em dona la sensació de que Mario, veiem com va acabar la temporada passada i com ha començat aquesta, és aquelles incògnites que dius, per què el tens a la plantilla, no? És a dir... Sí, claríssim. Dimecres a les 7 i diumenge a 2:15 a Pontferrada, que tu... La Ponferradina et va agradar. Sí, però al final va perdent partits. Sí, ha tornat a perdre. Irregular, però és aquesta categoria, no? Jo quan l'he vist m'ha agradat. És un equip que juga bé i que té recursos ofensius. Però al final tampoc acaba de consolidar-se dalt de tot. Però al final tampoc està tan lluny del nostre. No, és que al final, si ens guanya es posa un nostre. Per això, és a dir, hem tornat una mica a aquest escenari de la Culto després del gol d'ahir, perquè és el gol, són tres el punts. Gol. Sí, sí. Són tres punts. Aquest gol són 3 punts. Torna a marcar distància. Marca una distància important. Sí. I la resta ja està. En 6-7 punts hi ha pràcticament 8-9 equips. Llavors, les diferències són petites. Dilluns vinent ho explicarem tot. Això de la Copa i la Lliga, que són les garrofes. Toni, moltes gràcies. Molt bé.